Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu, la primavera també passà la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia la rosa, una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, per en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament. I de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta i ningú no va saber què tenia aquella rosa. Una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa perquè allò ja estava bé. Varen regirar les cases. La rosa no aparegué. Va haver interrogatoris. Ningú no en sabia res. Però com una consigna, circula secretament, de mà en mà, per tot el poble, una rosa de paper. En el moment en què vaig ser triat d'eurodiputat, vaig parar a la meva família i vaig dir a la filla Carmina, farem la festa Estellers a Brussel·les. Crec que és una forma de reivindicar la poesia, de reivindicar les ganes de viure d'Estellers, de reivindicar la seva qualitat com a poeta i de reivindicar-nos també com a valencians i com a poble i de trobar una excusa per fer festa i per celebrar aquestes coses fabuloses que els valencians tenim i que moltes vegades no fem conèixer prou. Que una iniciativa com esta, fàcil, senzilla, que el que proposa és celebrar i agermanar, és una forma també de donar a conèixer a figures de primera fila. Estellers és un gran poeta de l'Europa del segle XX. És el poeta de la postguerra, però no sols de la postguerra espanyola, és el poeta de la postguerra, de qualsevol postguerra, que defineix el patiment de les persones i que, tot i així, troba sempre en alguna xicoteta cosa una excusa per a gaudir, per a ser feliç. No? I jo crec que això és universal, hem de reivindicar-lo. I aquest tipus d'activitats el que persegueix també és donar a conèixer que els valencians fem coses fabuloses i que la resta del món les hauria de conèixer, que volen compartir-les amb ells. I aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera, i tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes I callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens. Tu sols estaràs despert i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir. Et pariren per a vetlar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva y amarga. Me moriré escribiendo los mejores versos del idioma catalán en el siglo XX, con perdón de Rosselló y Salvat, con el permiso de Pere Quart y Espriu. Foix llorará muchísimo al saberlo e inútilmente intentará un soneto. Yo creo que ha aportado todo, porque ha hecho que sea una referencia, que sea un símbolo de lo que es el progreso, de lo que es la cultura, de lo que es la lengua, de la importancia de la lengua como un elemento de unión y nunca de división, como un elemento de expresión de la intelectualidad, de las emociones, de los sentimientos. Por tanto, yo creo que todos tenemos que estarle siempre eternamente agradecidos. Fils seculars d'imperceptibles pètals i t'aglonsava com filleta. L'ama del corral i el carrer i d'altres béns. Li ho agraïes com a deferència i li posaves el mugró a la boca.
No sap pilot, ni ho sap qui du el timó, el vent que fa, i segueixen per un antic costum els camins de la mar. Així vaig jo, com perdut en les hores, com navegant que busca far en lloc que el pot guiar. Vist a posteriori, doncs cada cop que el sents, que el llegeixes, agafa dimensió, agafa més valor explicatiu, més valor poètic, més valor personal. Com a mínim, per exemple, llegir Estellés és una de les millors maneres d'entendre la postguerra espanyola. I és tot, i veus el dolor i el patiment i també l'esperança i la llibertat i moltes altres coses. I el País Valencià, en part, és una víctima doble, perquè pateix ha patit de moltes de les mateixes dificultats i complexitats que ha patit Catalunya, però encara, en termes de domini cultural i polític, n'ha patit d'altres, afegides, absurdes, absolutament incomprensibles. De manera que és hora de recuperar, és hora de lluir, és hora de mostrar amb tot l'orgull tot el que el País Valencià és capaç d'explicar. Podem fer-ho simultàniament moltes parelles. La meva casa és gran i jo soc sola. És que va caure aquí al costat una bomba. Eren aquells dies de la guerra, sap? Aleshores encara vivies tu en el teu poble. Collies les floretes anònimes dels natges. Et menjaves les moles negres d'esbarzer. El teu cel, que era un cel ben teu. D'un diari groc de temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu, la primavera també. I el camelot encès, i el cobertor encès, les cortines enceses i tot el pis encès, i els nobles cavallers enterrats en els claustres. Mentrestant la portera pixa pels escalons i el marit no pot més. I la dona del metge se'n va i agafa el metge i li diu: fill de puta. I se'l fica entre cames i tot es pega foc. I la nena que plora sola a la porteria i les inscripcions obscenes dels comuns. I el crani rebotant per tots els escalons. M'agradaria poder llegir-lo amb la veu de l'Ovidi i amb el Toti Soler acompanyant-me a la guitarra, però bueno, la realitat és ben distinta, però... I spent the afternoon and night drinking. The wine kindled my desires, fond memories. On getting into bed, I tried to execute a coitus like those I remembered. Bueno, esta nit llegiré Estellés en anglès i llegiré un poema sobre el esgarret, sobre el pimentó, com se fa el pimentó i sucar el pa en l'oli en el pimentó de l'esgarret. I això és una experiència magnífica i com vaig dir, és una cosa molt sensual, és molt de tacte, és molt de tocar en la llengua i això és senzillament Estellés. That has, when you peel off the toasted crust, I undress it on the plates in inciting strips. I garnish it in virgin oil with just a pinch of salt and dip my bread into it like poor folk do in the oil, now salted with the wonderful flavor of roast pepper. Later, with a pinch between thumb and index finger, with a bit of bread, I grab a piece of pepper, hold it up avidly, Eucharistically, and I look at it in the air. At times, I reach ecstasy, orgasm. I close my eyes and go. Vaig tenir la sort, jo sóc president del grup que se'n diu ALE, Aliança Lliure Europea, del qual forma part Compromís en aquests moments també, no? I cada any fem algun viatge de coneixement,
de tracte, de contacte, a algun dels nostres països. I estava anunciat des de fa ja bastants mesos que aquest any anàvem al País Valencià. I jo vaig pensar, serà fantàstic, però esclar, amb els governs que hi ha al País Valencià deien visitarem l'alcaldia. Jo pensava, veurem la Rita. Bueno, ja està bé, diríem, però esclar. O visitarem la seu del govern. Ai, mare de Déu. I d'un plat es produeix el canvi. I els hi vaig dir als meus col·legues en una de les reunions, penseu que ara anem a un país molt millor, molt més civilitzat i molt més agradable. Hermèticament closos entre quatre parets, immòbils totalment, estesos, en silenci, perdent la carn als ossos, sense esperar i res, i alliberats i insignes, sense saber-ho, esperen. Que l'Estellers és capaç de parlar de la mort sense que es vegi i de parlar de temes sexualment molt explícits i de ser molt cru i molt dur i tal. És un home amb una gamma temàtica molt àmplia, tot i que va morir a 69 anys, que per tant no és una edat molt avançada, però m'agrada molt i senzillament estic molt content de ser aquí. Vida amunt, nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Pot ser et maten o pot ser se'n riguen, pot ser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Gràcies, Jordi. El pare era molt divertit, era una persona molt sèria, però a casa era una persona molt divertida, no li agradava parlar de literatura, no era massa donat a fer grandes xerrades. Jo el recordo, per exemple, en Fuster, Joan Fuster, a Sánchez Warner, i eren una colla d'amics. I era molt interessant sentir-los perquè anaves de la mà per tota València i anaven, per exemple, en nanos, portant-los al braç, agarrats de la mà, i aquest és el record que tinc d'ells. Les mans, la tendresa. Era una persona molt tendra. La tendresa, la humanitat que tenia. Sí, l'empatia, el ficar-se en el lloc d'un altre, el ser un entre tants, o en un altre poema que no és tan conegut, que diu jo sóc ningú, ningú m'anomena, o perdut, com fos en el poble, entre la gent. Em fa moltíssima il·lusió poder celebrar la festa Estellers a Brussel·les. Era un compromís que teníem quan vam arribar aquí a Brussel·les. És una festa oberta per a valencians, catalans, balears, amics de la poesia i de la vida bona que deia el nostre poeta. Ara després xerrem, de veritat que moltes gràcies per vindre. Han vingut algunes persones que després esmentaré, ara només parlaré d'una que per a vosaltres és molt important, que és Carmina Andrés, la filla de Vicent Andrés Estellers, que està així amb nosaltres i que ha fet les pautes de vídeo. No, la veritat no m'ho imaginava, però coneguent a Jordi, que ja va ficar fou alcalde de Burjassó, del nostre poble, i em va dir fa molts anys que anava a ficar unes ratxoletes i fer una ruta estellesiana. No vaig donar un gallet per ell, dic això, no ho aconseguirà en la vida, ho va fer, i després diu, vaig a fer el sopar estellers a Brussel·les. Dic, tampoc. Ara ja, sincerament, espero que no propose res més perquè no m'ho crec. O sigui, tot el que fa ho diu. Me'l mira en l'aire. De vegades arriba a l'èxtasi. A l'orgasme. Cloca els ulls i me'l fot. On vas amb el forcell
On vas si dus la por? On vas? On vas? És l'hora en què tornen els sinistres violins endolats en bandades tenebroses. On vas quan ja l'infant no vol jugar? Perquè el carrer vessa de sang i ets tu qui l'omples. On vas quan ja l'infant no pot mirar ni el blau del mar ni aquell cel clar i ets tu qui el robes. Corren els infants plorant a casa. Les dones barren ben bé les portes. Amo del bar arrencat a córrer. Les putes de la casa del cantó deixa de fer-ho. S'han amagat avall del llit.